xot no sap què li passe, perquè no hi lluque de lueny. Se no hi beben tampoc casse, de calerà cage sueny. Se'n va veia la doctura, que en sap força de la vista, li guarda els uells sens demura, li lieja aquesta lista. Li consella llunetes, en t'aportar cada dia, ta poder caçar cuquetes, ta liege poesia. Jacinta, que dempús de tanti anys destacada passat, ara fins semblava que acceptau el present, de cop s'ha eclipsat e tornen a rebrembes que se refurtillen. Taleu d'auris limandes de calaixi e la mera ajuda de Jana apiren tot de cap en just. En alú des cueires de palma e balancier de la pandula, que en recuperat son lustre sec més evidenta era sua veresa. Més tard, abans de cotxar-se, anec entat seré enta llegar els morralets que els mainatges havien deixat, com a solen, ad miei. Trobec de menys les sedetes. Li dauen jo seguretat que de lleguara hauria regraït més que ja més. Quan se'n tornaue, li semblec veig quauque reng estrany, com hi ha ombra en un lloc on no n'hi hauria d'haver cap, e se tornec a revirar. Ec un saut en darrer, estec a punt de cridar. Ja havien tenut que els diamants semblaven carbús quan les collien. Més jo no me podia acabar de creure que aquello que havia en les mans n'era. Collir més gros que era com un escaro. Lo metia dessus de l'enclusa de ferrer e s'hagia d'estrunyar-lo amb el martet. Mas el martet me repompia e el carbó sautec un tros enlà. Et prat e es glicines de Teresa semblauen esclatar de joia just aquest soleil radiant des prumeries de Juncega. Era natura regalaue era vida damb una generositat que la susprenia. Era prada s'auia omplit de 1000 flors diferentes e flairaue a herba recent dallada. Era ua olor que arribaue carrejada per aire, com a ua essència d'aquest paisatge. A la veig prenec ua des caixes e guardec damb atenció caden des mineraus. Les observaue demorant que li tornessen a parlar, més no s'hi acatau. Eren tuti en sol lloc, ben classadi e immòbils. I una les reconeixec, e anaue apreciant de nou les seues qualitats e propietats, els sons colors, era la seva autenticitat. Aqueri mineraus devien estar masics, perquè això que li havia passat era inconcebible. Més com li didec Brando, era línia entre això que irreau pot estar plan subtila. Ua lueira, l'ha caçat ua lueira, cridec Jana estrambordada, pramoquere plastonant de vell lueires en arriu. Que polida, segur que mos tornaran mitjun, digué Cares. Mes quan s'aproperen a daera, era lueira e qu'un sau mortau e se lancec de cap en aigua, en tot deixar d'anar en mitjun. Antipatica, no jugaran brinc més damb tu, li digué Cares a la lueira, en tot que li treguiera lengua, enta que no dubtesse de que parlaue seriosament. Aguest Sant Jordi regala literatura en aranès.